Els punts de recollida són punts establerts a través d'un conveni de col·laboració entre SICFITO i majoritàriament cooperatives, botigues de productes fitosanitaris i alguns municipis. S'estableixen així els punts de recollida o punts SICFITO. Els punts de recollida han de complir uns requisits de seguretat que es comproven mitjançant la visita del personal de SICFITO. El personal omple un document de conformitat i s'estableix el punt. L'agricultor porta els residus generats al punt de recollida en una bossa que prèviament li ha facilitat el mateix punt. La introducció d'aquesta bossa va ser proposada al pla pilot del projecte per facilitar a l'agricultor el retorn dels residus. S'ha mostrat que és una mesura efectiva. L'encarregat del punt rep a l'agricultor i es classifiquen els residus segons el tipus de material en plàstics rígids, tant contenidors com taps, flexibles i papers o cartrons. En algunes zones es recullen també bidons metàl·lics. Es comprova que els envasos tinguin el logo de SICFITO, estiguin destapats, nets i escorreguts. Si es detecten envasos bruts de producte, se separen perquè contaminarien la resta de residu. Igualment, els envasos de maquinària agrícola, com olis o refrigerants, no es recullen a través de SICFITO, sinó que porten el logo del punt verd i, per tant, s'han de posar al contenidor groc dels residus municipals. En aquest cas, s'avisa l'agricultor del problema perquè ho corregeixi. Finalment, se li proporciona una altra bossa. Lliurat el residu, l'agricultor obté un certificat de lliurament que se li pot donar en forma de paper o enviar al seu correu electrònic. Aquest certificat l'haurà de preservar durant 3 anys i se li podrà demanar en una potencial inspecció o el necessitarà si vol comercialitzar la seva producció segons algun sistema certificat de producció integrada, controlada o qualsevol altre. El personal contractat pel projecte ha analitzat el residu que porta l'agricultor al punt de recollida per tal d'avaluar l'efectivitat del pla de formació i del pla pilot durant el projecte. El projecte també ha insistit en identificar bé com s'han de classificar els residus mitjançant la col·locació de rètols sobre cada saca de classificació. Per tal d'avaluar els altres residus no SICFITO que es volen integrar en el sistema, s'han instal·lat altres saques a part. També en aquest cas es classifiquen segons materials. Les dades analitzades demostren que tant el volum de recollida com la qualitat del residu s'han incrementat al llarg del projecte gràcies a la formació realitzada, ja que la integració dels altres residus incrementa molt el volum de residu recollit, el que probablement redueix els costos del sistema de gestió. Actualment, SICFITO ja està autoritzat per a recollir aquests altres envasos residuals, que no són de fitosanitaris, però que sí són residus agraris. El projecte proposa també que s'autoritzi la recollida dels altres residus que són complements utilitzats en agricultura.